Bé, bon dia a totes i bon dia a tots. Gràcies per venir, per ser avui aquí amb nosaltres en aquesta lliçó inaugural de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, amb la qual donem el tret de sortida simbòlic al curs acadèmic. I avui tinc el plaer d'estar acompanyat per dos amics, companys i exdegans. I jo, com a actual degà i patidor, doncs, els agraeixo molt que estiguin aquí. I, a més, l'altre exdegà el tenim aquí assegut aquí davant, en Miquel. Benvingut, Miquel. Bé, només dir-vos quatre paraules, jo vull ser molt breu perquè l'important avui és sentir en Carles Ramió, qui també ara presentaré d'aquí un moment. Només recordar-vos que aquesta és una activitat que muntem no perquè tingui un pes simbòlic, sinó que la muntem, l'organitzem per vosaltres, els estudiants, per oferir més pensament crític, per fomentar encara més la vostra curiositat intel·lectual i també per apropar la recerca, la transferència de coneixement que des del nostre propi departament es fa i que en aquesta lliçó inaugural també volíem aprofitar per apropar-vos tot aquest àmbit de recerca en el qual està vinculat en Carles, que és el de la gestió pública. Tot i que en particular la seva lliçó, que ens impartirà d'aquí un moment, es titula «Els reptes públics de la dècada 2020-2030 i el paper que han d'exercir els politòlegs», és a dir, vosaltres. Per tant, títol suggerent, i estic segur que la lliçó serà enormement engrescadora, inspiradora. Jo vaig tenir el Carles, de fet, de professor fa 2.300 anys, quan això encara era una llicenciatura, i el recordo amb molt d'apreci la seva capacitat d'exposició oratòria i el divertit és que eren les classes, i suposo que alguns de vosaltres, si ja l'heu tingut, ho sabeu. I, per tant, la xerrada segur que serà això, inspiradora, engrescadora, i, a més, amanida, amb allò que sap fer el Carles de manera única, amb quelcom que no sé com ben bé definir entre el cinisme crític, l'acidesa analítica o el sarcasme punyent. O tot barrejat, però que és un estil fantàstic i a mi m'encanta. D'acord? I algú com el Carles, que amb el seu bagatge és especialment indicat per donar-li aquest toc. Deixeu-me presentar-vos, doncs, el Carles. El Carles és catedràtic de Ciències Polítiques i de l'Administració en el nostre departament. Tenim el privilegi de comptar amb ell com a company. I actualment és el comissionat per l'UPF Barcelona School of Management i per l'estratègia de l'UPF. A més, dintre del rectorat, porta molts anys d'experiència en la gestió dintre del rectorat, ocupa diferents càrrecs de vicerrector de docència, vicerrector de planificació i avaluació, com he dit, també fou degà, i fora de l'àmbit de la Pompeu Fabra ha estat el director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, president d'Ivàlua, vicepresident del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia, i un llarguíssim etcètera, que si el dic, la lliçó la faig jo i el Carles ja n'hi parla. El seu àmbit de recerca, com us deia, se centra en la gestió pública, en l'anàlisi de l'administració, propostes de millora de l'administració, els recursos humans, partenariats públics i privats, i en aquest àmbit de recerca ha publicat nombrosos articles i nombrosos llibres, i us volia esmentar, ja que estem aquí, aprofitar la benentesa per esmentar-vos i recomanar-vos el darrer llibre, un assaig que acaba de publicar, que es titula La Universitat a la Cruïlla. I que, com a estudiants, ara que passarà una etapa important a la universitat, us recomano molt, molt, molt de llegir, no només una lectura enriquidora i interessant, sinó que aprendreu molt des de la vessant crítica de com s'ha de millorar i quins són els reptes que afronta la universitat. Per tant, el Carles l'hem convidat perquè és un dels millors exemples del que representa la creació de coneixement i molt especialment, a més, en tota la seva tasca de la transferència d'aquest coneixement en la millora, en aquest cas, de l'administració pública, la prestació de serveis i la gestió interna de la governança tant local com autonòmica com estatal. Moltíssimes gràcies, Carles, per ser aquí amb nosaltres i per acceptar la nostra invitació. I jo cedeixo ara la paraula, també el meu amic i company, el doctor David Sancho, que ve en representació del rectorat. Actualment el David és el vicerrector adjunt al rector i vicerrector d'organització i del grup UPF. Ho he dit tot bé, oi? Perquè els noms últimament són molt llargs. I és professor titular al nostre departament. També va ser exdegà a la nostra facultat i també cap de departament més recentment. Primer va ser degà, després cap de departament. El David no pot parar tampoc, és una d'aquestes ànimes inquietes constantment. I també està especialitzat dintre l'àmbit de recerca en l'administració i la gestió pública, on també ha elaborat, juntament també amb el Miquel, una enorme tasca de transferència de coneixement en la millora de l'administració i de la gestió. I, per tant, és fantàstic que en nom del rectorat, a més, sigui aquí amb nosaltres el David, aquí també li agraeixo moltíssim la seva presència i que li cedeixo la paraula encantat. Moltíssimes gràcies, Abel. Bé, molt breument, perquè jo també vull escoltar el Carles.
Encantat, en nom del rector i amb el meu propi, estar aquí, poder participar en aquesta sessió inaugural. De fet, vull agrair al degà que hagi apostat per aquesta sessió inaugural per un àmbit que és l'àmbit de la gestió pública i les polítiques públiques. Dins de la carrera de polítiques, aquest àmbit temàtic és un àmbit molt transversal, ja l'aneu coneixent, i crec que és un àmbit que enforteix molt la capacitat crítica i la capacitat de veure el funcionament real dels governs, de les administracions, a part del bagatge que dona posteriorment per poder incorporar-se en àmbits de treball, ja sigui a l'àmbit local, a l'àmbit de la Generalitat. Jo crec que és un àmbit que podem disfrutar. Jo tinc l'oportunitat d'impartir algunes classes en l'àmbit de política pública i crec que tenim amb nosaltres, amb el Carles Ramió, a un referent, no només al nostre país, sinó que és un referent internacional en aquest àmbit, amb la qual tenim la sort de comptar com a company dins del departament i dins de la facultat a un dels millors experts en l'àmbit de l'administració, en l'àmbit de la innovació administrativa. I bé, només dir que moltes gràcies, degà, i escoltem el Carles. Endavant, Carles. Som tots teus. Bé, bon dia a tothom, a totes i a tots, especialment als alumnes. Encara que jo esperava una presència d'alumnes de primer, però per les cares veig que la majoria sou una mica sèniors, amb el qual alguns ja m'heu tingut, i us he de dir que jo sempre explico el mateix, perquè només tinc un rotllo, sóc una persona que no tinc gaire capacitat de tenir registres diferents. La meva intervenció girarà, primer, parlar dels reptes 2020-2030, que es pot ampliar més enllà, que són els reptes que haureu d'afrontar vosaltres com a politòlegs, i després fer unes petites reflexions sobre el paper dels politòlegs i com nosaltres podem ajudar doncs, a resoldre aquests reptes, que són reptes realment enormement profuns i enormement complicats. De tota manera, abans haig de fer la part sentimental, de dir que estic enormement emocionat de que m'hagin convidat, gràcies a Degà i a l'equip de Ganal, a fer la conferència aquesta inaugural del curs acadèmic, perquè bueno, això és una de les experiències més maques que pot tenir un professor. De fet, jo recordo haver fet una conferència inaugural a la Facultat d'Econòmiques de l'Autònoma, que això és molt estrany, que convidin un politòleg a fer la conferència inaugural a la Facultat d'Econòmiques i a més de l'Autònoma, i recordo haver fet una al curs del País Basc, a la Facultat del País Basc. Però fer-ho aquí a casa, això no és molt habitual. Que hi hagin professors in-house, aquí sempre es agafen a grans experts exteriors, Daniel Inerenti, recorda Joan Subirats, també s'han agafat professors de la Pompeu, però ocupaven càrrecs de consellers a la Generalitat, per tant, és un honor que hàgiu comptat amb mi. No sé, jo encara no tinc edat per jubilar-me, perquè em feu aquest, diguem, com a mena d'homenatge, perquè per mi això és un autèntic homenatge. Hi ha dues coses que em fan feliç com a professor. Les dues que em fan més feliç. Una, que els meus alumnes prosperin professionalment. I aquí tenim un bon exemple, el degà, el cos, diguem, deganal i professorat, però tenim alumnes que ocupen càrrecs molt importants, de consellers, directors generals, de fet, a tot arreu on vaig hem trobat alumnes de la Pompeu Fabra, de la nostra facultat, que ocupen llocs molt rellevants. I per mi això és una de les màximes satisfaccions. L'altre, que els meus alumnes, exalumnes, em recordin amb un cert carinyo. I en aquest sentit, doncs, agrair, de fet, està tan nostàlgic el degà que ha ficat una foto de com jo era el seu professor, perquè és evident que ara estic molt més deteriorat. No és que hagi perdut el cabell, és que jo me l'he rapat per estar una mica modern. No, evidentment m'he fet una mica gran. Bé, a banda d'això, que per mi és molt emocionant, ja entrem en matèria. Els reptes que ens ve aquesta dècada que ja tenim molt encetada, però repeteixo, 2030 no deixa ser arbitrari, segurament aquests reptes seran ampliant a 2035, vosaltres hi estareu directament implicats. No està clar que jo estigui implicat en aquests reptes per una qüestió d'edat, però vosaltres segur que hi estareu implicats. I aquests reptes podem trobar-ne molts, n'hi ha molts, en l'àmbit públic, en l'àmbit que afecta a la política i afecta a l'administració pública, però jo em vull ponderar set reptes que són, repeteixo, d'una envergadura
realment important. El primer repte és un repte molt evident. Els dos primers són molt evidents. És la gestió de la post-Covid. Penseu que estem a la part final de la gestió sanitària. Això potser, curiosament, era el menys complicat. Ara ens ve el més complicat perquè ens ha quedat una societat molt més vulnerable. No som molt més vulnerable a nivell laboral, a nivell econòmic, per tant, a nivell social, i l'administració pública ha d'ajudar aquesta part vulnerable. Hi ha una frase que a mi sempre m'impressiona, que aquells que no tenen res només tenen a l'administració pública. Per tant, no els hi podem fallar, només tenen les institucions públiques. I això serà un enorme repte, no més enllà dels fons europeus, sinó que és una cosa molt més profunda. Fixeu-vos que després de la Covid, l'altre dia tenia un debat amb un politòleg molt famós, intel·lectual, que es diu Fernando Vallespín, i em deia, és que, Carles, és que ara tot són males notícies. O sigui, tot va malament. Crisi de subministraments, crisi energètica, la guerra entre Rússia i Ucrània, no hi ha res que funcioni bé. I això genera més vulnerabilitat de caràcter social. Bé, el segon repte és un repte que ja tots estem farts de sentir-ho, que són els famosos ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que coincideixen junt amb la dècada. Això dels ODS, els països desenvolupats, al principi ens ho agafàvem amb una certa distància, perquè semblava que eren reptes pels països en vies de desenvolupament. Sabeu que són 17, el 16 és el que més ens interessa, els de gestió pública, que és qualitat institucional, el 17 és col·laboració pública-privada. 17 són molts objectius, però els podem dividir en dos vectors i llavors ens donem compte de l'envergadura d'aquests reptes dels ODS, perquè un vector té que veure en disminuir la desigualtat social just quan Europa, Espanya i Catalunya té més desigualtat social que mai en dècades. Per tant, és un repte molt complicat d'assumir. I el segon té que veure amb això que la Pompeu diu pomposament benestar planetari, que em sembla una bona etiqueta, però té que veure amb temes de sostenibilitat, temes de canvi climàtic. Fixeu-vos que també és un repte enorme, perquè encara que tots fem els nostres deures, totes les institucions, els actors privats, la universitat donant ajuda i recomanacions, encara que tots féssim els reptes a nivell mundial, cosa que és utòpic, no està clar que puguem superar, diguem, el que és l'objectiu, perquè estem en primer cas que tots atenem localment un problema que és global. I aquí hi ha una desconjunt. Bé, aquests dos reptes són molt coneguts. El tercer és un repte que ens afecta a l'administració pública, que jo he estudiat, que em preocupa molt, que és com incorporar l'administració pública a la revolució 4.0. La revolució 4.0 són moltes dimensions, hi ha elements de biomedicina absolutament espectaculars, però a ningú se li escapa que l'element clau serà la introducció de la intel·ligència artificial i la robòtica dins les administracions públiques, també dins la universitat, amb una bona gestió de la informació i a partir d'aquí aconseguir molta més capacitat per prendre millors decisions. El Xavier Mercet ja ho diu, la intel·ligència artificial ens ajudarà a resoldre millor els problemes que tenim i a prendre millors decisions, però hem de recordar que forma part de la intel·ligència humana formulant-nos noves preguntes i reformulant-nos les preguntes, i és el que hem de fer. Hem de canviar. La tecnologia per si mateixa no és màgica. La tecnologia per si mateixa no ens resoldrà absolutament res. Abans hem de canviar el model de polítiques públiques, el model de serveis públics i els catàlegs de serveis, els models de gestió, els models de gestió de recursos humans. I un cop fem aquests canvis, llavors sí que la intel·ligència artificial, jo pronostico que es pot aportar a l'administració pública un rendiment exponencial. Ara estan de moda les organitzacions exponencials, que gràcies a la tecnologia se suposa que aconseguirem major productivitat. Perquè això ens farà molta falta pel següent repte, que és el quart. I aquest és un repte que a mi literalment no em deixa dormir. I és un repte que no en parlem suficientment en aquest país i és una cosa que ens sorprèn. És com l'elefant que està a l'habitació i tothom l'ignora. Menteixo, tothom parla de la trompa de l'elefant, però en canvi se n'oblida de tot el perímetre de l'elefant, perquè estic parlant de l'envelliment de la població a Europa, a Espanya i a Catalunya. Aquest és un problema enormement gruixut. Dic que es parla de la trompa perquè no parem de parlar de les pensions. Però, en canvi, ens oblidem de tot el perímetre de l'elefant, que encara és més greu que les pensions. I estic parlant que hi ha pronòstics per a Espanya
que en els propers 15-20 anys l'envelliment de la població implicarà uns sobrecostos econòmics només en despesa social i en despesa sanitària equivalents al 14% del producte interior brut. Això és una cosa d'un impacte espectacular, només en despesa social i en despesa sanitària. Fixeu-vos que amb els actuals recursos que té l'administració pública no podem afrontar aquest repte de cap de les maneres. Ara amb la Covid, diguem, la despesa pública està disparada, però abans de la Covid, Espanya, que és l'indicador per veure la força del sector públic d'un país, la despesa pública en relació al PIB, Espanya sol ser del 41%. 41% que fixeu-vos que no arribem. Tenim deute i dèficit públic. Si nosaltres haguéssim d'assumir públicament aquest sobrecost del 13% només en despesa social, no parlo de pensions, que és un altre problema, en despesa social i en despesa sanitària haurien de pujar la despesa pública al 66 o 67% del PIB. Penseu que els suecs, en sus buenos tiempos, anys 70, principis dels 80, van arribar a uns percentatges semblants i no van poder aguantar, estaven massa tensionats i van haver de rebaixar. És a dir, públicament no podrem resoldre el problema de l'envelliment de la població amb els actuals estàndards de models de gestió i models d'organització i models de recursos humans. I a nivell privat tampoc podem fer front a aquest problema. Ara que ja tinc una certa edat, doncs tots els companys parlem de les pensions. I trobo d'algun company que diu, jo estalvio per quan sigui gran. I jo penso, doncs ja pots estalviar, tio. Perquè resulta que, sabeu el que val una plaça amb una residència de gent gran, d'aquestes tan precàries, que tots sabíem que eren precàries, però miràvem cap a un altre cantó, però amb la Covid ho va mostrar amb tota la seva crueldat, el malament que funcionaven aquestes residències, no només a Espanya, sinó a Itàlia, a França, etc. El cost mensual per persona és de 3.000 euros. És a dir, que si tu estalvies per la teva vellesa i sou una parella, us fan falta 70.000 euros a l'any per poder finançar-vos una residència de gent gran. Això és inassumible a nivell públic i a nivell privat. I crec que és un repte que n'hem de parlar molt i molt i molt més. El següent repte que aquí ens afecta és un repte que potser és una mica abstracte, però a mi em té molt preocupat. De fet, fa 2 anys, com va fer la conferència inaugural de la facultat, el Joan Subirats, actual ministre d'Universitats, va parlar molt de les àrees metropolitanes. A mi el que em preocupa molt és que tenim unes administracions públiques a Catalunya i a Espanya que no estan adaptades a nivell territorial a aquest concepte, que és un palabro, que és el concepte global. És a dir, el món és més global, però alhora és més local. I més global, la globalització, que és un fet, i que a més s'aprofundirà més, implica que els actors institucionals canvien de rol. Per exemple, hi ha clarament perdedors. Els estats-nació, l'AGE, per exemple, l'Administració General de l'Estat, perd poder i capacitat d'influència. Les comunitats autònomes o regions o estats en els models federals perden capacitat d'influència. Aquí qui guanyarà capacitat d'influència a nivell global són les grans ciutats i les grans àrees metropolitanes. I la competència pel coneixement, pel benestar econòmic en el món es produirà no entre països ni entre regions, sinó entre grans àrees metropolitanes. I competim amb unes àrees metropolitanes enormes. Els xinesos estan fusionant Beijing, és a dir, Pequín, amb una ciutat del cantó, ja tenen 100 milions d'habitants en aquella àrea metropolitana. Com que els xinesos, aquests sí que saben de prospectiva i d'estratègia, ja han fet la seva circunvalació, el que dirien a Madrid la seva M50, i fa exactament l'autopista 1.000 quilòmetres. I aquesta àrea metropolitana representa la 16a economia mundial. És amb aquestes àrees metropolitanes amb les quals competirem. I a Europa tenim àrees metropolitanes que són en població bastant petites. I aquí hi ha 2 models, i aquí segueixo d'un professor de la nostra casa que va fer un llibre molt bo sobre Madrid i Barcelona, que diu que hi ha 2 models de país i àrea metropolitana. Hi ha el model unicèntric
i el model policèntric. El model unicèntric és, per exemple, el francès, que són centralistes i jacobins, i han ficat tots els ous a la cistella de París. És a dir, París ha de ser l'àrea metropolitana, no la ciutat, l'àrea, perquè estem parlant d'àrees metropolitanes, l'àrea metropolitana de París ha de ser el gran motor de competència mundial pel coneixement per l'economia que ha de portar i arrastrar a la bonança a tot França. De fet, estan menys tinguent a Marsella i a Lyon perquè ells aposten decididament com gran actor global i de competència París. Vale, els francesos són jacobins, però resulta que els britànics, que no són jacobins, ho han apostat tot a la cistella del Gran Londres. I a més, amb una àrea metropolitana realment organitzada com a tal, amb un poder metropolità de caràcter únic per competir a nivell global. Això són models unicèntrics. Models policèntrics també n'hi ha. Tenim el cas d'Alemanya, on el poder polític està a Berlín i el poder econòmic està entre Frankfurt i Múnich. I tenim un model policèntric que és a Itàlia, on tenim Roma, però tenim aquest triangle virtuós, que és el més potent d'Europa a nivell econòmic, que és allò de Milà, Turín i Gènova. Espanya què és? Espanya encara no s'ha aclarat. Els de Madrid volen que sigui un model unicèntric, quan és una cosa que no té cap tipus de sentit que Espanya sigui un model unicèntric, perquè Espanya materialment és un model policèntric, perquè la gent se n'oblida, però resulta que Madrid és la tercera àrea metropolitana més gran d'Europa, per molt poc, però la tercera més gran en població d'Europa, després de Londres i París. I Barcelona és la cinquena àrea metropolitana més gran d'Europa. O sigui, tenim dos grans àrees metropolitanes. I quin és el problema? Que no operem de forma metropolitana. Fixeu-vos que per això ens faria falta, Barcelona és una gran marca, l'àrea metropolitana aplega 5 milions i pico d'habitants, però no tenim àrea metropolitana. Ens fan falta aquestes institucions. Tenim una àrea metropolitana, que tots n'heu seguit a parlar, que no aplega tota l'àrea metropolitana global i, a més, dona quatre serveis, que és transport públic, i unes quantes tonteries. No, ens fa falta una àrea metropolitana real, amb elecció de democràcia directa, que tingui mando en plaça per fer polítiques internes, perquè fixeu-vos que estem tots integrats a la mateixa àrea metropolitana i quan una ciutat fa una política d'habitatge o una política en temes mediambientals, els hi afecta a les altres automàticament. Els pobres d'Hospitalet tanquen les fàbriques per no contaminar, nosaltres acceptem els creuers que contaminen més que les fàbriques. Aquí hi ha un problema d'habitatge i això afecta Santa Coloma de Gramenet. Fa falta una única unitat per governants internament. Ara bé, fa falta una única unitat per poder competir globalment dins aquesta gran competència entre grans àrees metropolitanes on el món ja s'està ficant les piles i ja operen com institucions reals. Fixeu-vos en la competència que tenim a Madrid. Tenim totes les de perdre a Madrid. Espanya és un model policèntric perquè té dues àrees metropolitanes, però a Madrid tenim totes les de perdre, però per culpa nostra. I a Madrid passa com el Real Madrid. Per una banda, fa trampes, per una altra banda, té sort i per una altra banda, són bons. No descuidem que també són bons, no els menys tinguem els madrilenys, són bons. Jo he viscut 7 anys a Madrid i vaig constantment a Madrid i tinc molta interacció. Són molt bons professionalment, però també és cert que fan trampes i la trampa és que tenen millors instal·lacions, més infraestructures. Totes les grans empreses que es van privatitzar, que són les grans campiones de l'IBEX, tenen la seu a Madrid, això són trampes, i a més l'efecte que tenen sort, perquè ells, sense saber-ho, ja tenen la seva àrea metropolitana, cosa que no la tenim a Catalunya, ni mai la tindrem perquè ens barallem. El gran, diguem, esport català és barallar-se uns amb els altres, no només en la política, sinó també a nivell institucional. Madrid la tenen perquè és la comunitat autònoma. No s'havien donat compte. Fa anys que em va venir a veure els de la campanya de la Rejón, quan es va presentar a les penúltimes eleccions. Era molt divertit perquè el cap de campanya era el seu pare, que és un alt funcionari de l'Estat, un tècnico d'administració civil. I els vaig dir, mira, no penseu en la comunitat autònoma de Madrid com una comunitat autònoma. Penseu en una àrea metropolitana i feu polítiques metropolitanes. Creixereu com un coet. L'Ayuso, que és una persona realment polèmica, estranya i heterodoxa, se n'ha adonat que dirigeix una àrea metropolitana. No us heu fixat que ara l'Ayuso
només fa que tenir bronques amb el president del govern, no, i un pot opinar, bueno, és que els madrilenyos s'han tornat com els catalans i els bascos, que ara tenen ganes de muntar bronques a l'Estat. No, no, és que ella se sent cap d'una àrea metropolitana, la tercera més potent d'Europa, i resulta que quan ets cap d'una àrea metropolitana parles de tu a tu amb el president del govern espanyol. És aquest el poder que tenen les àrees metropolitanes. Penseu que ella, com va a l'estranger, la reben com si fos un cap d'estat, perquè és el que es valora i aquesta força. I aquí ens falta, i a Catalunya, hem de constituir una àrea metropolitana, que no volem per què? Perquè Barcelona és massa gran i llavors la resta pensen que només manarà Barcelona i estem sempre en desacords d'aquests, de molt de parròquia nostra, i Madrid se'ns portarà el gat a l'aigua. Això és a nivell global. Però penseu que a nivell intermedi, perquè les dues àrees metropolitanes ens han de portar la riquesa a tot el país i hem d'arribar fins a la Catalunya buida o fins a la famosa Espanya vacía, amb la qual ens hem de dotar d'àrees metropolitanes intermèdies que facin de motor intermedi. I a Catalunya, com sempre, barallats. Aquí tenim dues ciutats que són molt properes que podrien ser una àrea metropolitana, que és Reus i Tarragona. Bueno, estan baralladíssims i contínuament perden oportunitats. Jo de vegades, quan vaig allà, volen fer uns nous estudis i la discussió, ho fem a Reus o a Tarragona? Total, no es fa ni un lloc ni en un altre. No avancen. Tenen una estació que està en un lloc que no se sap on està i que no és confortable ni per Reus ni per Tarragona. Aprenem els asturians. Si hi ha algú que s'odia més en el món, són els de Gijón i els d'Oviedo. Doncs els de Gijón i els d'Oviedo estan fent la seva àrea metropolitana, que junt amb Avilés, tots junts, fan 600.000 habitants i es converteix en un motor important per un sector que està en una mica perifèric. Aquí tothom s'està moguent i nosaltres no ens estem moguent. Bé, i a nivell ja més local, penseu que és global. Els ciutadans, la globalització els hi genera una enorme sensació d'abisme. I necessitem institucions molt properes. Jo, que era un dels que proposava que el nostre mapa municipal era massa fragmentat i no tenia suficient escala per prestar serveis públics de forma eficaç i eficient, i reconec que jo havia proposat fusionar i agregar municipis, doncs ara estic totalment en desacord, perquè crec que el nostre mapa municipal totalment fragmentat és totalment postmodern. Perquè ara el que li fa falta a la ciutadania són institucions molt properes amb les quals hi tinguin molta confiança i els hi donguin escalf. Penseu que elements nous de gestió pública que han arribat per quedar-se, com la participació ciutadana, com lògiques de col·laboració público-privada, quilòmetre zero, com lògiques de cogestió entre l'administració pública i la societat civil organitzada, tot això només es pot fer a petita escala. I aquests municipis ens poden permetre fer aquestes interrelacions que ens permetrà una major qualitat de vida als ciutadans davant la globalització, aquest element local. Amb el Miquel Salvador vàrem fer fa uns anys un estudi que va durar un any i mig sobre el futur model de l'Ajuntament de Barcelona. I ens vam donar compte que per impulsar aquestes estratègies de nova gestió pública, de participació, de col·laboració, de cogestió de serveis amb la societat civil, Barcelona era massa gran. I diu, bueno, ho farem per districtes. Ens vam donar compte que els 10 districtes eren massa grans. Diu, bueno, ho farem per barris. I ens vam donar compte que els barris eren massa grans. És curiós, quan tens un ajuntament gran, llavors trobes a faltar els petits municipis que són imprescindibles per aquest element de contacte i de confort directament amb els ciutadans. Per tant, hem de refer, hem de potenciar molt els petits ajuntaments perquè tinguin més recursos i tinguin majors capacitats. Bé, i el darrer repte, no sé si m'han deixat algun dels 7, crec que vaig bé, el 7è repte és que ara totes les polítiques públiques i els serveis públics són complexes. Això és una gran novetat. Els de polítiques públiques, com el de Mitjancho, a la literatura parlen de polítiques públiques maleïdes. Polítiques públiques maldites. Una política pública maleïda és aquella que facis el que facis no l'encertaràs. Fracassarà segur. I tots els ciutadans se quedaran enfadats i crispats. Hem tingut un magnífic exemple de política pública maldita, que ha sigut la gestió de la Covid. Fixeu-vos que la gestió de la Covid, no hi ha cap país que se n'hagin sortit bé.
em fan vergonya els articles que escrivia al mig de la pandèmia, perquè, esclar, la primera onada, els campions de fer-ho malament eren Itàlia i Espanya, però, cuidado, Gran Bretanya, Estats Units i Suècia. Eren els pitjors països. Llavors, tot d'una feia articles una mica sesudos, on intentava demostrar que el model centralista francès era molt poc eficaç i eficient per afrontar la Covid comparat amb el model descentralitzat, federal i cooperatiu alemany, perquè a França li anava malament la Covid i, en canvi, a Alemanya li anava molt bé. Però resulta que la segona onada va caure a Alemanya. Llavors tots van començar a mirar el model de Singapur. No és que Singapur sí que ho fan molt bé. A la tercera onada va caure Singapur. Doncs Austràlia aquest sí que se n'en surt també. A la cinquena onada cau Austràlia. Han caigut tots els països. Només hi ha una excepció que deu confirmar la regla, que és Nova Zelanda. Aquests són els únics que s'han sortit indemnes. El model maori d'administració pública es veu que és el més competitiu del món. Però aviam, Nova Zelanda no és que estigui a les antípodes físiques, és que està a les antípodes intel·lectuals i conceptuals. Estan totalment fora del món, com aquell qui diu. Són enormement rics. Les distàncies socials venen donades perquè allò és molt gran i són quatre gats. Bueno, serà l'excepció que confirma la regla. És un exemple de política pública maleïda. Un altre exemple de política pública maleïda és l'immigració. Facis el que facis en matèria d'immigració, fracassa segur. Un altre exemple de política pública maleïda és la policia, l'ordre públic. Si tu toca com a polític dirigir la policia i l'ordre públic, ja has llepat, perquè sempre fracassaràs. Fixeu-vos que com hi ha una manifestació o un disturbi, la policia o pega massa o pega massa poc. La policia mai pega a gust de tothom. Tothom es queixa després d'un problema d'ordre públic. I per cert, dins la casa, si tu portes la informàtica, com jo vaig ser responsable de la informàtica de la Pompeu, també és una política pública maleïda, perquè mai podia triomfar. Quan la informàtica va bé, ningú en parla. Quan la informàtica va malament, tothom s'ho carrega, tothom et ve a sobre, i moltes vegades és problema que no és dels informàtics, sinó que ve d'altres elements. Bé, això són polítiques públiques que tots ja coneixem i que si vosaltres us donen un càrrec sempre heu d'evitar aquestes polítiques públiques, perquè no fareu carrera, perquè fracassareu, que ho faci un altre que sigui una mica més tonto o més ingenu. Però quin és el problema? Que totes les polítiques i serveis públics són complicats. Per què? Perquè hem introduït nous extractes, nous vectors que les fan complexes i les poden fer maleïdes. Serveis públics i polítiques públiques que dominàvem des de fa temps. Exemple, ara hem introduït tots el vector, i que ho considero enormement positivament, de la igualtat per raó de gènere. Quan tu t'agafes en sèrio una política o un servei públic amb el criteri d'igualtat per raó de gènere, és complicadíssim, eh? Es complica moltíssim a la política. Però moltíssim, perquè és enormement difícil ser equitatiu per raó de gènere i per altres raons. Ja és hora que ho incorporéssim, perquè jo que he ocupat molts de càrrecs, confesso't i em fa vergonya que fins fa 5 anys i fa 10 anys com estava amb un càrrec a la Generalitat de Catalunya, això de la igualtat de gènere no ens ho agafàvem en sèrio. Nosaltres fèiem la nostra política, venia a l'Institut de la Dona i tots dèiem, cuidado, que venen les dones. Ens ficàvem tots a sota la taula, ens caia un xaparrón terrible perquè ho fèiem tot fatal, segons elles. Quan marxàvem, ens aixecàvem, dèiem, vaya talibans, fotíem un fart de riure i continuàvem a fer exactament igual. Això és totalment impresentable, però ho fèiem fa 10 anys i fa 5 anys. Ara això ja va en sèrio, afortunadament. Però quan ho incorpora seriosament és complicadíssim. I aquí la Tània Verge i la Maria Bustelo a Madrid t'ho expliquen i veus els enormes recovecos i elements que sembla que ets equitatiu, però realment no ho ets. També ara hem introduït a qualsevol política pública temes de sostenibilitat. Això ho fa enormement. I anem incorporant noves capes que fa que qualsevol servei públic o qualsevol política pública tradicional ara es converteix en enormement complicada. Per tant, ens fa falta renovar molt els nostres models de gestió perquè, si no, no ens en sortirem. Evidentment, jo us podria explicar quines són les propostes de reforma de l'administració pública, però suposo que com vaig malament de temps i aquesta conferència ha de ser curta, passaré a la segona part, que és què podem fer els politòlegs per poder contribuir, assumir, a superar
tots aquests reptes, que per cert, si no els superem les administracions públiques, quedarem totalment deslegitimats i podem inclús desaparèixer conceptualment. Perquè, clar, si els ciutadans veuen que no servim per res les institucions públiques, doncs llavors desapareixerem conceptualment i poden ocupar, no ho dic jo, ho diu Lacimoglu i Robinson en el seu llibre El pasillo estrecho, poden acabar ocupant aquest espai les grans empreses de la infoeconomia que dominen totalment la informació i que tenen molt més poder ara que qualsevol administració pública. Què podem fer els politòlegs? Aquí em tornaré a ficar sentimental. Perquè, clar, jo soc politòleg de raça, per la meva edat. Penseu que, primer, els politòlegs sou gent amb amplitud de mires, amb molta curiositat i molts interessos intel·lectuals diferents. Jo celebro el meu aniversari. Fa 40 anys que vaig entrar a polítiques, a fer primer de polítiques. 40 anys. 1982, a la Complutense, perquè només hi havia una facultat de polítiques a tot Espanya i només amb 100 places. Només hi havia 100 politòlegs a l'any a tot Espanya. I perquè veieu quin és el nostre tarannà, llavors no havies de fer allò de les preferències i tu podies prematricular a diverses universitats alhora i elles t'anaven acceptant. I jo em vaig prematricular quan estava a Camp Cou, jo soc de Girona, filosofia a Girona, matemàtiques a la UB, econòmiques a la UAB i polítiques a la Complutense. Fixeu-vos que els que veniu de filosofia, polítiques i econòmiques, jo ho clavava, perquè era realment el que jo buscava, però aquesta carrera no hi era. Fixeu-vos quina, diguem, mirada tenia, que tant m'era fer matemàtiques, que m'entusiasmaven, jo vaig fer l'itinerari de ciències, m'entusiasmaven les matemàtiques, però també la filosofia, que hi tenen molta relació matemàtiques amb filosofia, també com no l'economia i com no la ciència política. Per què vaig triar la ciència política? Home, perquè era el que estava més lluny de Girona i jo volia volar, anar a estudiar de Girona a Madrid en aquella època és com si ara anéssiu a estudiar al Japó. I a més, era la movida madrilenya, 1982, i m'ho vaig passar de fàbula. La facultat gairebé no la vaig trepitjar, però tots els bars i totes les juergues madrilenyes hi vaig aprendre moltíssim, perquè anava amb bons companys a la facultat i sempre estàvem parlant dels nostres temes i de bibliografia, però la facultat la trepitjàvem poc perquè no hi havia els bons professors que ara tenim aquí, sinó llavors eren molt mals professors. Bé, i llavors, mentre estudiava, va passar el que us passa a vosaltres, o us passarà a vosaltres, que tenim una formació molt multidisciplinar, però que un, a mesura que va avançant, té les seves crisis. Jo vaig tenir la meva crisi a tercer, quan hi havia moltes assignatures de dret i m'estressava a mi el dret públic i especialment el dret administratiu. Després el vaig aprendre molt bé, el dret administratiu, perquè era important per la meva matèria, però m'estressava molt, vaig dir, ja he deixat la carrera, però no la podia deixar, no es donava aquelles circumstàncies, tots tenim crisis. Però la principal crisi que tenia és que a mesura que anava avançant, i sobretot ja quan em vaig llicenciar, com es deia abans, és que tenia aquella sensació de que sabia de tot, però a la pràctica no sabia de res. I quan jo parlava amb els meus col·legues, que tots em feien una gran enveja, els col·legues de dret, els col·legues d'economia, els col·legues de psicologia, els col·legues d'història, t'interrelacionaves amb tothom, tots sabien molt d'una matèria. I llavors sabien des del principi fins al final desenvolupar-ho i acabaven rematant el seu discurs. I jo era com un tasta, feia tapes intel·lectuals, però mai arribava al plat de fondo. I llavors dic, hosti, això és un desastre de carrera, m'he equivocat d'una forma excepcional de carrera, la meva sortida serà de pitxero, bàsicament aquest. Penseu que era un moment on vaig arribar després a Catalunya i vaig ser el primer politòleg que vaig treballar a Catalunya. La gent em confonia i m'ensenyava els peus perquè es pensava que era podòleg. I dic, no, carai, que jo soc politòleg, això ara ja no passa, però llavors em passava. Vaig ser el primer politòleg que vaig entrar a la Generalitat de Catalunya. Vaig entrar com a becari. Bueno, em varen introduir de seguida en una unitat d'èlit on hi havia funcionaris de molt alt nivell, juristes de primer nivell, enginyers. Abans l'administració pública era dominada pels juristes i pels enginyers, ara està dominada pels politòlegs, però abans eren només juristes, enginyers de primer nivell,
alguns han arribat a ser viceconsellers, etc. Gent molt i molt bona, i em van començar a convidar en les seves comissions de direcció. I jo aprenia molt. Però la primera reunió em vaig quedar una mica estranyat perquè tenia unes discussions una mica rares, molt sofisticades. Vaig tenir la sensació de que marejava molt la perdiu. Però vaig dir, no diguis res, perquè tu ets el júnior i tu no tens idea de res, a més ets politòleg i ets un inútil per definició. Amb la qual cosa, a la segona reunió ja em vaig quedar més estranyat perquè encara marejava més la perdiu i s'estaven fent un lío. I jo veia unes coses que eren tan evidents però que no les deien, i jo pensava, no les diguis perquè es fotran un far de riure, perquè ells això ja ho han contemplat fa temps i estan en discussions una mica més sofisticades. I a la tercera em vaig atrevir a dir la meva opinió. Se'ls va obrir tots la mirada. Diu, era això la solució. És a dir, era curiós, cadascú des de la seva especialitat no tenia aquesta visió holística que tenim els politòlegs, aquesta visió multidisciplinar, que és una cosa, que és un valor, que és com intangible, no ho podem notar, és com gairebé màgia, però que com estàs en una reunió d'aquestes estratègiques, resulta que tu veus la jugada i les interrelacions no molt millor, sinó que els altres no veuen res. Doncs tu ets l'únic que el veus. I, de fet, fixeu-vos que a partir de llavors els consells de direcció que es feien, jo era el becari, el que més parlava era jo, i com que a més feia la tesi doctoral, quan alguna vegada jo no podia anar al consell de direcció, s'anul·lava el consell de direcció. I llavors vaig dir, això de ser politòleg aporta realment un valor. I a partir d'aquí he desenvolupat la meva carrera i he pogut descobrir que efectivament els politòlegs, amb aquest enfoc multidisciplinar, amb aquesta visió holística, amb aquest no saber res però saber-ho tot i saber interrelacionar variables, vaig tenir una conversa amb el Roca Junyent. Roca Junyent ja no ho sona a vosaltres, però va ser un polític molt important durant la transició, inclús fins i tot la post-transició, un polític molt valuós. Es va passar a l'empresa privada i té un dels bufets més importants de caràcter jurídic a Barcelona. I em va dir, ara he canviat els sistemes de selecció dels júniors i ara el que els hi faig és, a comptes d'una prova memorística, els hi faig un cas pràctic i que analitzin i tinguin capacitat analítica. Diu, escolta, des que estic fent aquest exercici només guanyen politòlegs. No hi ha ni un sol de dret que guanyi. I diu, em sembla molt bé els politòlegs, però esclar, és que tinc una assessoria jurídica i em fa falta algú de dret. Però fixeu-vos que quan ja es fa una prova més sofisticada, que és el que necessiten també els bufets d'advocats, de tenir una visió holística més analítica, més de capacitat de profunditat, d'anar molt més enllà del que diu el dret positiu, d'establir estratègies, resulta que tots els que li guanyaven la plaça eren politòlegs i es va haver d'inventar unes quotes per juristes, perquè algun jurista ho ha de tenir algun bufet, però tenen molts politòlegs. Aquest és el valor. I això, curiosament, ha continuat. Jo tinc un parent molt proper que està fent el quart curs i li està succeint exactament el mateix amb les pràctiques. Va fer les pràctiques, un ja s'imagina que el que li faran fer serà fotocòpies, però tot d'una, al venir de polítiques de la Pompeu, li fan fer un document estratègic que tots els grans tècnics superiors no s'atrevien a fer-ho. Ho fa, ho desenvolupa, els hi sembla magnífic, i ja comença a interaccionar fent pràctiques, això no és ser ni becari, això és menys, fent pràctiques ja interacciona i té reunions amb gerents i amb els màxims dirigents d'aquella administració pública. Per tant, després de 40 anys, veig que aquest valor que portem els politòlegs, d'aquesta visió més analítica, més transversal, més holística, doncs encara és perfectament vigent i ara ja som molt coneguts laboralment i som enormement respectats laboralment. És a dir, ara et diuen, no, és que tenim un politòleg. I això t'ho diuen amb el mateix orgull que abans deien, tenim un enginyer o tenim un bon llicenciat en dret. Bé, per tant, a mi em va anar molt bé la meva carrera. Com veieu, estic aquí fent la conferència inaugural. Això és un indicador que em va molt bé a la meva carrera. Però és que a vosaltres també us irà molt bé. I durant aquests 27 anys que porto d'aquesta casa, que vam inaugurar primer els estudis de gestió i administració pública i després el de ciència política, reitero, jo em passejo per totes les institucions públiques del país, també pels partits polítics del país.
és un fart de trobar-te politòlegs, que per mi qualsevol politòleg ja me l'estimo, encara que sigui de l'Autònoma o de l'UB o de la Universitat de Girona. La Universitat de Girona, ara perquè han canviat el plan d'estudis, però abans no me'ls estimava gaire perquè tot era només dret i a més es falsificava en dret eclesiàstic dins de ciència política. Era un descaro. Ara és el que tenim els nostres col·legues Quim Brugué i el Salvador Martí, ara jo és una facultat de polítiques en sèrio, però jo qualsevol politòleg per qüestions corporatives me l'estimo, però si és de la Pompeu llavors em cau directament la bava. I me n'entrobo constantment, no només consellers, secretaris generals, directors generals, portaveus en els partits polítics, encàrrecs d'empreses privades, també hi ha molts politòlegs, perquè al final les empreses privades també descobreixen el valor dels politòlegs. Evidentment, en tot el que diguem sector públic, que és un àmbit molt d'organismes autònoms, consorcis, sector empresarial, però és que penseu que hi ha una quantitat enorme d'empreses que treballen per l'administració pública. Les administracions públiques espanyoles contracten per valor de 200 milions d'euros a les empreses privades, que això és prop del 20% del PIB. I totes aquestes estan prestant serveis públics i estan interaccionant amb l'administració pública. I com que no l'entenen l'administració pública, perquè s'ha de reconèixer que som molt raros, llavors els fa falta politòlegs que tinguin un cert coneixement, perquè, esclar, el que estan fent és interaccionar amb un actor complicat, que és l'administració pública, que els normals no l'entenen, si un politòleg, i a més, al final, estan vinculats a prestació de serveis públics i també fan falta valors públics, perquè un element important que ha de tenir un politòleg són els valors, la vocació de defensar el bé comú i l'interès general, sigui a nivell polític, via partit polític, que sereu els menys, però tenim molts politòlegs que estan fent una brillant carrera política. Fer un politòleg no és fer un polític, sinó és fer un científic de la ciència política, però és igual, molts han passat la barrera i són polítics que ocupen posicions importants en els diferents polítics i més succeirà, però especialment tenim els que treballaran a les administracions públiques. M'he deixat un repte, no m'havia dit 7, m'havia dit 6, i m'havia deixat un repte, ja veieu, això de parlar de memòria, quan un té una certa edat, té els seus costos. M'havia deixat el repte que tenim a l'administració pública, que aquest és un repte que us encantarà, que és el relleu intergeneracional. I amb això acabo la conferència. Perquè us afectarà molt positivament. Penseu que a l'època de la crisi, el 2008, la gent diu vull treballar a l'administració pública, però lo tienes mal, perquè no hi ha taxa de reposició zero i no treballes a l'administració pública potser fins d'aquí 20 anys. Bueno, això ha canviat de forma radical, perquè resulta que la piràmide d'edat dels empleats públics espanyols catalans és molt més elevada que la població espanyola. A Espanya hi ha un total de 3,3 milions d'empleats públics. Si mireu les dades oficials, cap coincideix amb aquesta, però jo la sé. És aquesta, 3,3 milions d'empleats públics. Sabeu quina és la mitjana d'edat d'aquests 3,3 milions d'empleats públics? 58 anys. És brutal. En els propers 8 anys es jubilarà un milió d'empleats públics de cop. Un milió. Molts tècnics superiors, que és el que heu d'apostar vosaltres, el que tècnicament es diu AU, aquestes coses barroques de la funció pública espanyola. El País Basc ho tenen especialment estudiat, ajudant els propers anys el 80% dels seus directius, dels seus comandaments alts intermedis. Per tant, això és, com diu el friqui, és un problema i alhora una finestra d'oportunitat. Això ho diuen els friquis de polítiques públiques. A mi mai m'ha agradat aquesta frase. El problema quin és? Que perdrem un enorme coneixement a l'administració pública, de gent que porta 35 anys amb experiència i no són qualsevols els que jubilaran, perquè els que jubilen són els constituents de les administracions públiques, perquè són els que van crear de zero la Generalitat de Catalunya, són els que van reinventar totalment els ajuntaments que estaven en situació catatònica i se'ns marxen unes persones que tenen un domini excels de les regles formals i informals perquè les han fet ells. Es diu que el sènior, jo malauradament soc sènior, tenim intuïcions. Si davant un problema sabem trobar, diguem, el camí dins el laberint més, diguem, fluid. Les intuïcions no existeixen. Les intuïcions és coneixement expert que es mostra de forma intuïtiva. El que passa és que, i ara tots volem fer la transferència d'aquest coneixement dels que marxaran cap als joves que vindreu vosaltres o es quedaran.
Hi ha molts plans a l'administració pública per fer aquesta transferència, però la veritat sigui dita és que jo som molt escèptic. Aquest coneixement es perdrà, perquè és impossible transmetre un coneixement que els que el tenim no som conscients que el tenim. Ens faria falta un exèrcit de psicòlegs organitzatius que ens anessin a gratar un coneixement que no sabem que tenim per transferir als altres. Això és impossible. I sabeu què? Si es perd el coneixement dels que jubilen, millor. Millor. Perquè aquest coneixement, que pot ser valuós, també està ple de captures d'un model antiquat, d'un model d'administració pública analògic. I jo sóc dels que penso que l'administració pública ha de fer un reset i ha de canviar d'una forma radical si vol afrontar tots aquests reptes que abans he dit. Per tant, millor fora aquest coneixement, perquè també ens lliurem de les captures i comencem amb els joves de zero. I ara ve l'oportunitat. Perdem coneixement, però podem atreure nou talent. És a dir, vosaltres entreu a treballar a l'administració pública. Podem treure un talent amb gent jove molt ben formada com vosaltres, amb valors públics, perquè els politòlegs tenen valors públics, però molts altres també tenen valors públics, i a més, totalment digitalitzats, que això és molt important, perquè nosaltres hem fet molt de reciclatge, però som conceptualment analògics, almenys jo. Vosaltres sou totalment digitals, no perquè us hagi format el sistema educatiu de forma digital, sinó perquè amb la vostra vida habitual funcioneu de forma totalment digital. Si un és un noi, abans d'entrar a l'administració pública, es calcula que portarà 4.000 hores al cos de videojocs. Bueno, això que sembla perdre el temps, igual resulta que és molt útil per treballar a l'administració pública. Per tant, hem de treure aquest talent. Però aquest talent, vosaltres, fixeu-vos, tots els que vulgueu treballar a l'administració pública, podreu treballar perquè jubila 1 milió. O sigui, haurem de reposar 1 milió. Espero que no sigui així, perquè jo crec que l'administració pública moderna ha de ser diferent, ha de tenir més intel·ligència, menys musculatura, hi haurà una part que s'automatitzarà via intel·ligència artificial i no ens farà falta reposar 1 milió, sinó ens farà falta reposar menys. Però tot i així són molts llocs. Qualsevol de vosaltres que vulgui treballar els propers anys a l'administració pública, li puc assegurar que segur que entrarà a l'administració pública. Ara bé, el problema és que segurament no voldreu. Per què? Perquè no us atreu l'administració pública. A mi em fa riure com les administracions públiques volen fer propaganda i fan campanyes de màrqueting a les universitats perquè veieu lo meravellós que és treballar a l'administració pública. I dic, però vosaltres us penseu que els joves són tontos? Ja ho saben, que l'administració pública no fem només burocràcia i posem segells, sinó que fem tot un oceà de competències que són enormement estimulants des de tema de polítiques culturals, temes de polítiques socials, temes de polítiques comercials. Tot el món te'l trobes dins l'administració pública i a més es basa molt en la polivalència, que pots entrar en un perfil i pots dedicar-te a una altra cosa. Carai, jo vaig entrar per ser professor de ciència política. He fet de tot menys de professor de ciència política. De tot, menys això. Perquè és molt polivalent i pots anar adaptant en funció dels teus interessos. És meravellós treballar a l'administració pública. Això ja ho sabeu, perquè no sou tontos. A més, sabeu que si entreu al grup A1, cobrareu just el doble el primer dia que en una empresa privada, perquè cobrareu només d'entrar 2.200 euros nets al mes com a mínim. Com a mínim. Cosa que una empresa privada, ja sabeu que encara que sigui, us passarà allò de la consultora i us pagaran 1.000 euros justos el sou base durant 10 anys i aquells que aguanten després igual us pugen a 2.000. Però a l'administració pública, des del primer dia, cobreu com un tècnic superior que porta tota la vida. Per tant, és enormement glamurós per vosaltres a treballar a l'administració pública. Potser sí que té sentit la diputació que faci campanyes, perquè ningú sap què és una diputació. I ja no vull explicar aquest xiste del Sabina, però el Sabina diu que com es va morir el seu pare, aquest és un xiste políticament incorrecte, però quan es va morir el seu pare diu, mira, hi ha dos dubtes que mai hauré solucionat amb la meva llarga vida. Un és, i aquest és políticament incorrecte, que mai he entès a les dones, i el segon és que mai he sabut per què serveix una diputació. Bueno, doncs les diputacions potser sí que tenen un cert sentit de que facin propaganda, perquè la gent, per cert, un lloc que es paga molt bé i que és una autèntica canongia treballar una administració, perquè no presten serveis directes i al final tenen funcions de coordinació molt importants i està enormement bé i més ben pagat fins i tot
que altres administracions públiques. Però vaig a l'assumpte. Per què vosaltres no us atreu l'administració pública? Pels sistemes de selecció que té l'administració pública. Perquè les administracions públiques espanyoles només tenen dos sistemes de selecció. Un que no es vol reconèixer, però que existeix. Que són sistemes de selecció heterodoxes que amaguen un sistema de selecció digital. Que digital no vol dir 2.0, digital vol dir edit. Jo, que sempre intento tant les meves classes que tingueu vocació de servei públic, no tinc un bé veure classe, però després, quan acaben els estudis, tinc un ampli servei postvenda i em diuen, escolta, jo vull treballar en un ajuntament, què haig de fer? I més que dir-li, mira els BOPs i les convocatòries oficials, i dic, escolta, tu coneixes algú? Home, això no és una cosa sèria. Tu coneixes algú? El clientelisme, que encara està en aquest país, i més arraigat del que sembla, això a vosaltres no us agrada entrar de forma clientelar. I quan l'administració pública ho vol fer bé, que majoritàriament ho fa bé, es copia el model espanyol d'oposicions, per cert, terme oposicions només existeix a Espanya, a tots els llocs diuen sistemes selectius, les oposicions és la segona festa nacional espanyola després dels toros, on un ha d'estar uns quants anys memoritzant temes. Per entrar a un dels grans cossos de l'Estat són 4 anys els mínims per aprovar. Memoritzant temes, a més és una activitat molt especulativa, perquè pot ser que suspenguis. Els del cos diplomàtic tarden 7 anys per aprovar. Evidentment això és molt poc equitatiu. Quina família es pot permetre que el seu fill, després d'acabar el grau i el màster, estigui 4 anys en una unitat especulativa que pot sortir malament, amb un preparador personal, amb una acadèmia, memoritzant temes, cantant literalment els temes, perquè si no els cantes no te'ls saps de corrido i no ho fas amb el temps que et dona el tribunal. Evidentment, vosaltres sou persones sensates i trobeu que això és una autèntica estupidesa per entrar a l'administració pública. I això és... I molts de nosaltres estem lluitant per canviar els sistemes de selecció. I hem aconseguit alguns canvis, però els volem canviar de forma totalment radical, perquè siguin uns sistemes de selecció confortables per vosaltres, perquè ara no ho són, perquè, clar, jo em discuteixo amb els alts funcionaris de Madrid. Tenemos que cambiar los sistemas de oposiciones. I el gran argument que em diuen són arguments realment estúpids. El primer era l'argument, si yo he hecho la mili, que lo hagan los demás. És a dir, si jo he passat aquest procés tan dur, els altres que ho passin. Home, jo vaig fer el servei militar i just l'any següent el van treure i no vaig sortir pel carrer, que sigui fent, no sé què, he pringat jo, m'ha tocat. Estic encantat que els altres no pringuin. El segon argument també em sembla molt tonto. Diu, és que no hay que menospreciar la cultura de l'esfuerzo. És que per entrar a treballar a l'administració pública un ha de demostrar, i estar 4 anys memoritzant demostra que realment té valors públics i vol treballar a l'administració pública. Jo els dic, acabáramos, los enviamos a una mina i a lo mejor así hasta sacan un diamante, en comptes de que estiguin. I l'últim argument que tenen és, cuidado, que si els flexibilitzem, ara són estrictament meritocràtics, és cert, però poden entrar en una lògica clientelar. No. Hem de canviar pel vostre confort, perquè si no, no ireu. Hem de canviar pel confort de l'administració pública, perquè són processos selectius que els hi costa tant que per això hi ha hagut el lío dels interins, que són formes més fàcils de reclutar. Bé, això no us sona perquè és una cosa una mica més especialitzada. Per tant, confortable per vosaltres, confortable per la pròpia administració, que no ho és gens confortable, i sobretot perquè ens fa falta a l'administració pública del futur unes noves competències. Les competències memorístiques, això no faciliten que tinguem funcionaris per fer front a aquests reptes que acabo de relatar. Cuidado, jo no estic en contra de la memòria, Això de que no s'ha de saber res de memòria, la memòria és el primer auxiliar de la intel·ligència. Si jo no tingués memòria no podria estar fent aquesta conferència. Algú s'ha de tenir al cap, però no tot ho podem fiar a la memòria i hem de fer unes proves de competències i es poden fer totalment fluides en un sol dia, com si fos una selectivitat enormement confortable, sense haver d'estudiar res abans, perquè això ja ho fa una administració, i estrictament meritocràtiques, ho fa la Unió Europea. La Unió Europea forma part del nostre teixit institucional. I penseu que la Unió Europea, abans els euròcrates, entraven igual que els del cos diplomàtic, memoritzant temes sense parar, no els hi va agradar el perfil i ho han canviat d'una forma radical. I la forma radical és, primer, exercici és un test d'intel·ligència. El màxim predictor d'un futur professional és la intel·ligència. Segon test, un test de personalitat.
però personalitat, per veure si teniu capacitat de treballar amb equip, amb lògiques col·laboratives. És això el que es busca. Els psicòlegs organitzatius en diuen que tenen sistemes totalment fiables per mesurar aquestes dues variables. I la tercera prova és una prova de competències, que consisteix que et tanquen en un despatx, t'envien 100 emails de cop i et donen dues hores perquè t'ho facis la digestió. Has de veure aquells que són intranscendents, que són anecdòtics, has de veure aquells que són més substantius, interrelacionar un missatge amb un altre, després ve un tribunal, et fa preguntes i veu les teves capacitats analítiques. Què és allà on sou forts vosaltres? I com que m'animo, ara vull dir una cosa més, i sí que acabo, que les competències professionals, no només a l'administració pública, sinó a tot arreu, ara amb la robòtica i amb la revolució, penseu que poden desaparèixer el 50% dels actuals llocs de treball, amb el qual hi ha estudis on fan prediccions dels llocs de treball que desapareixeran i dels llocs de treball que es mantindran i dels llocs de treball nous que es crearan, encara que això és molt més especulatiu, perquè no ho sabem. Fa 14 anys es va inventar l'iPhone i els que van inventar l'iPhone, quan el presentaven, no podien imaginar que ara hi hauria 1.800.000 persones que fan aplicatius a l'iPhone, per cert, 200.000 a Espanya. Hi haurà nous jaciments professionals vinculats a la revolució 4.0. I aquests, que hi ha una plataforma que podeu mirar, que es diu o*net, et diu els perfils que desapareixeran, els perfils professionals que poden aparèixer, això més especulatiu, i sobretot les noves competències que els hi faran falta als treballadors del futur. I també això ho fa l'Amsat Singular, que és aquesta, que és una joint venture entre la NASA i Google, també fa aquestes prediccions. I al final, quan llegeixen les competències, que són moltes les competències, això de les competències, que també ho fem servir a la universitat, em fica molt nerviós. Perquè quan tu has d'atendre 50 o 100 competències, és la millor forma que no t'atinguis a cap, perquè no, tu no pots estar pendent de 100 competències. I al final, siguent una mica destroyer, he arribat a la conclusió que els funcionaris, en aquest cas del futur, són els que han de tenir 3 competències bàsiques i 2 addicionals, que jo crec que les tenim els politòlegs sobradament, però no els nostres col·legues de campus, que no els atenen tant. Espero que no hi hagi aquí ningú de dret ni ningú d'econòmiques, perquè en tirarà pedra ràpidament. I quines són les 3 competències? Doncs és saber llegir, escriure i parlar. Ja està. Aquestes són les competències de tota la vida. Cuideu, amb un sentit literal ja té la seva gràcia, perquè no sabeu la quantitat de funcionaris que no saben escriure. L'Ajuntament de Terrassa va inventar un procés selectiu per tècnics superiors, és a dir, per graduats universitaris, que el primer exercici consistia en fer una redacció. El tema era lliure, podies dir qualsevol xorrada, perquè el tema era l'impacte del turisme a la ciutat. Podies dir qualsevol cosa. I a més, els que t'avaluaven no avaluaven el contingut, sinó que eren lingüistes que únicament avaluaven si hi havia una certa sintonia entre subjecte, verb i predicat. Sabeu que va suspendre el 50%? El 50% de titulats universitaris van suspendre una prova de redacció que només analitzava la qualitat lingüística i sintàctica. Per tant, saber això ja és important. Vosaltres, des que tenim el model Bolònia, jo crec que els nostres perfils de politòlegs han canviat molt. Perquè no pareu de fer papers en els seminaris, ja sé que això no us agrada, però no pareu de fer papers, no pareu de fer exposicions orals davant el grup, i aquestes competències que en la meva època les havíem d'aprendre a fora de l'aula, bàsicament al bar amb una cervesa, o aprendre de forma espontània, vosaltres aquí us l'expliquen i acabeu dominant perfectament l'expressió escrita i l'expressió oral. Però, evidentment, jo parlo d'una forma metafòrica. D'una forma metafòrica vol dir que, per saber llegir, entenc jo tenir una visió holística, saber llegir entre línies, això que no saben fer els superespecialitzats. Penseu que qualsevol problemàtica pública, per exemple, que és el meu cas, té una dimensió pròpia de la política pública, si hi ha serveis socials i s'ha de dominar una miqueta, però té una dimensió que és legal. La proposta que tu fas pot implicar un canvi d'una llei, un canvi d'un decret, un canvi d'un reglament, o simplement no es pot canviar res i has de buscar el coeficient d'elasticitat de la normativa perquè la teva proposta funcioni.
has de fer una anàlisi econòmic, d'impacte econòmic. En aquest país tot el que fem nou té un impacte econòmic zero, tot és a cost zero, això és mentida. Tot el que fas val diners o t'estalvies diners, això ja és més excepcional. Però tot té un cost econòmic, s'ha de fer una anàlisi econòmic, s'ha de fer una anàlisi de recursos humans perquè donar un nou servei públic implica redimensionament de plantilla, gent que està aquí l'has de posar allà, reciclatge de perfils professionals, has també de fer una anàlisi estratègic-polític perquè hi haurà resistències i primer fem aquesta fase, així evitem les resistències i tot això, això saber llegir. O sigui, això és complicat. I això els politòlegs esteu especialment avesats. Tots els altres perfils, els politòlegs, i evidentment els que feu el grau en filosofia, polítiques i econòmiques. Sou els que teniu aquestes habilitats. Curiosament, els altres titulats, llevat que tinguin personalment aquestes habilitats, no han estat formats, amb el qual tenen un hàndicap. Segon element, saber escriure. Saber escriure és saber trobar solucions als problemes. Poden reformular-se les preguntes, contestar aquestes preguntes, tenir una certa imaginació, una certa capacitat. Mireu, us ficaré un exemple on la tecnologia no és suficient, sinó que hem de reformular-nos. I sempre el fico perquè és un exemple que va ficar els Subirats. A Dinamarca, jo crec que encara tinc una mica de més de temps, no? Vale, gràcies. Una vegada va venir aquí el Jordi Pujol, i jo era el degà que el vaig convidar, i s'estava enrotllant massa i va dir, jo suposo que tinc més temps, no, degà? I vaig dir, sí, un minut i mig. Es va emprenyar com una mona. Bueno, l'exemple és, a Dinamarca fa uns anys han aprovat una llei en la qual prohibeixen la creació de noves residències de gent gran. Això és una cosa sorprenent. O sigui, ara que els danesos es fan vells de forma motoritzada i els hi fa falta milers de places de residències de gent gran, el legislador no sap res més que prohibir-ho. I té dos bons motius el legislador. Diu, les residències de gent gran són insostenibles econòmicament. A Dinamarca són pobres, no ens les podem permetre a Dinamarca. Diu, i a més, segon argument, són inhumanes. Hi ha molt poca gent que voluntàriament vol anar a una residència de gent gran. És com un aparcament abans de morir-se. Què vol la gent? La gent vol viure a casa seva, confortable, fins al tint dels seus dies. Problema. A mesura que es fan ben grans, tenen problemes de mobilitat i també tenen problemes cognitius. Bueno, has canviat la política. A partir d'ara has de canviar tot el sistema sociosanitari per donar atenció en els domicilis. I un cop tens això lligat a llavors la tecnologia, la intel·ligència i la robòtica ja ben enfocada a pot ser d'enorme utilitat. És aquesta la lògica. Això és saber escriure. I això és el que heu de fer els politòlegs. I finalment, saber parlar no fa referència només a tenir capacitats oratòries, que també fa falta, i tenir capacitat de persuasió, sinó tenir capacitat de treballar en equip. O sigui, a partir d'ara, solucionar aquests problemes complexes no es poden solucionar mitjançant la suma de les intel·ligències professionals que tenen els empleats, sinó que hem d'apel·lar a una intel·ligència superior que es diu intel·ligència col·lectiva. Ha sortit un llibre recent de l'Amàlio Rey sobre la intel·ligència col·lectiva i hem de buscar uns líders i uns professionals que sàpiguen treballar per projectes amb arquitectures molt variables, no aquesta cosa clàssica, jeràrquica i totalment amb nínxols que té l'administració pública. Heu de treballar equips multidisciplinars, on evidentment multidisciplinars, el més multidisciplinar és el politòleg i al final serà el cap de projecte i el director d'orquestra, amb l'arquitecte, amb el sociòleg, amb qualsevol, el meu jurista, que fan falta, tots aquests professions fan falta. Han de treballar amb lògiques de caràcter totalment col·laboratiu. Això és saber parlar. I dos competències addicionals. Matemàtiques. Estic content que polítiques i a filosofia econòmiques i polítiques, polítiques i econòmiques, tingui matemàtiques i estadística. Ja sé que alguns li teniu por escènic, que feu-li el màxim carinyo, perquè el món del futur és un món d'algoritmes, és un món matemàtic i fa falta tenir un coneixement. El món del big data és el món de la gestió de la informació, de la sistemàtica de la informació, i això només es pot fer amb alguns certs coneixements matemàtics. A mi em genera molta basarda
que la major part d'alumnes ja a l'ensenyament mitjà abandonen les matemàtiques per por escènica. Potser és que en aquest país expliquem malament les matemàtiques, perquè el que no es tracta és d'explicar com es fa un integral, que això és molt avorrit, sinó conceptualment què implica un integral, què implica un algoritme. Hauríem de formar les matemàtiques no de forma operativa, perquè això ja ho fan les calculadores, sinó de forma conceptual. I l'altre element addicional és una formació enormement humanística. Ens fan falta cada cop més, i els empleats públics del futur seran empleats públics que han de tenir dues condicions de gestió imprescindibles. Ser uns bons gestors d'informació. Penseu que la gestió de la informació és el pas previ a alimentar els algoritmes per la via de la intel·ligència artificial. I l'altre ingredient és tenir una bona formació humanística, perquè l'administració cada cop va més una administració per valors. I fixeu-vos que els canvis que ens venen, aquestes disrupcions, ens apel·len a lo més profund d'elements ètics. I fa falta tenir uns bons coneixements humanístics, formació humanística general i fins i tot formació filosòfica. És molt important la filosofia. Penseu que fins fa poc els gurús eren els del management, aquests eren els visionaris. Jo estava encantat perquè, com que soc de management, era un gurursillo, però dins del sector públic. Des de fa uns anys ja no són els gurús els del management, són els cuiners, els gurús. Són els que fan grans convocatòries i expliquen no sé què, etc. I a partir d'ara els gurús són els filòsofs. Fixeu-vos que els filòsofs, en matèria de gestió pública estic parlant, els filòsofs són els que en els seus cursos i a la seva formació tenen més èxit perquè analitzen filosòficament la nostra feina, la nostra complexitat i li saben donar una profunditat que és molt potent per a aquests funcionaris que tenen, diguem, una visió filosòfica bastant superficial. Per tant, aquestes són les competències. Fixeu-vos que les competències que us he dit, que són aquestes cinc les tractem en els nostres estudis i, per tant, jo crec que es fem persones enormement competitives pel mercat laboral del futur, però això de ser competitiu sona molt neoempresarial i a mi el que més m'interessa és que vosaltres pugueu aportar els vostres valors personals amb valors públics per defensar el bé comú, l'interès general, que aquí, repeteixo, qui defensa el bé comú i l'interès general, a ningú se li escapa que a qui més ajuda és a la part més vulnerable de la societat, que jo crec que això és l'element imprescindible de tenir una societat justa, equitativa i d'implementar aquest estat del benestar que cada cop està més en crisi. Moltes gràcies per l'atenció. Seu, seu, Carles, que t'ho has guanyat. Abans de tancar l'acte, volia donar l'oportunitat d'obrir un torn de paraules per si algú de vosaltres, especialment els estudiants, teníeu alguna pregunta, alguna reflexió, especialment preguntes, millor, que volíeu traslladar-li al Carles. Tens una pregunta, tu. Li apropem? Gràcies, Esther. Vale. Jo tenia una pregunta sobre el que has dit abans de l'àrea metropolitana, però al mateix temps feu una administració molt més propera al ciutadà. M'ha semblat una mica paradoxis, o sigui, unificar en lo gran, però al mateix temps dividir-lo més petit. O sigui, podries explicar una mica més a què et refereixes a això? Sí, no, és que la vida són paradoxes i el que estem treballant no és fàcil. Justament per això ens fa falta gent com vosaltres per solucionar aquestes paradoxes. Aviam, hem d'agafar escala. Això crec que justificar que hem de treballar com una àrea metropolitana per ser un actor global i poder competir, que això és el que no tenim a Barcelona, tenim la marca però no tenim l'àrea metropolitana, crec que això és totalment evident. Per què no es fa? Doncs per resistències polítiques. Primer, perquè és molt difícil que s'associïn tots perquè Barcelona pensen que s'emportarà i serà la que manarà. Però, cuidado, el primer que s'hi resistirà serà la Generalitat de Catalunya, perquè sabeu que
a partir de que tinguem aquesta àrea metropolitana, el que manarà Catalunya serà el president o presidenta de l'àrea metropolitana. I el president de la Generalitat quedarà com un segundo de la part rural de Catalunya. I això, evidentment, no agrada, però això és com ha de canviar i així es canvien els països que tenen més visió de competitivitat. I després aquest element, diguem, més de proximitat. Bueno, afortunadament tenim a Catalunya 947 municipis, la major part ja donen aquesta... Com a gestió són un desastre i el que han de fer és sistemes de mancomunitat i consorcis de gestió per aconseguir major escala, això és imprescindible, però com a institucions polítiques i d'empatia social són magnífiques per fer aquest acompanyament, aquest gairebé coneixement personalitzat, per poder fer dinàmiques de participació ciutadana que funcionen sempre amb societats cohesionades, amb problemes, diguem, propers. I això és molt potent. I fer sistemes sofisticats de cogestió de serveis públics entre la societat d'aquell municipi, les ONGs, les associacions de veïns i els propis ciutadans. Clar, aquí ens falla les ciutats que són més grans, com he ficat el cas de Barcelona. Bueno, les ciutats que són més grans, curiosament, hauran de fer estratègies de descentralització per aquestes polítiques, el que he dit abans, no per districtes, no per barris, sinó per subbarris que permetin fer, perquè les grans ciutats també necessitaran aquests com micropobles, aquestes microidentitats, perquè la globalització en genera tot abisme i ara aquella cultura que jo criticava catalana, que és una cultura parroquial on tots ens abracem al campanar, doncs resulta que això és imprescindible, tots estar abraçats al nostre campanar, perquè el món és tan gran que si no tenim unes bones arrels, això no funciona. I són bones arrels que permet una acció comunitària enormement potent. Però és clar que això té la seva complexitat, però curiosament ja ho tenim, perquè els petits municipis, repeteixo, si els haguessin funcionat seguint les indicacions que jo proposava fa 15 anys, ara els hauríem de desagregar un altre cop perquè són totalment postmoderns, perquè donen aquest confort. No té resolt el problema, perquè el problema hauríem de parlar aquí, fer un workshop i després molts especialistes diferents, perquè aquí els urbanistes i els geògrafs tenen moltes coses a dir. Alguna pregunta més, amics, amigues? Això vol dir que ho has aclarit tot perfectament. Segur? Doncs moltíssimes gràcies, Carles, per la lliçó. Jo m'he passat fantàsticament, he tingut els meus déjà vus constantment. Gràcies, David, per acompanyar-nos, els companys, companyes de departament de la unitat de gestió i a vosaltres, els estudiants que us heu animat a venir, que això ho fem per a vosaltres, recordeu, la vostra presència és imprescindible. Amb això declarem inaugurat, ni que sigui simbòlicament, perquè ja fa unes setmanes que patiu aquest any acadèmic, d'acord? I ens anem veient i seguiu igual de bé. Cuideu-vos moltíssim. Salut. Gràcies.